La comissió mixta en matèria de patrimoni històric, Consell Bisbat, es reunir aquesta setmana al Palau Episcopal de Palma en la presència del president del Consell de Mallorca, Miquel Ensenyat, i el bisbe administrador apostòlit de Mallorca, Sebastià Taltavull, per tal de tancar el programa d'actuacions d'aquesta comissió per l'any 2017. És la primera comissió mixta entre Bisbat de Mallorca i Consell de Mallorca que han celebrat que ha participat el bisbe Altavull i en aquest sentit hem fet una miqueta diríem, de, de procés, de, de, de revisió d'aquelles coses, especialment d'aquells problemes que puguin sorgir a dins el dia a dia, no? amb aquesta cosa comuna que tenim, que és el patrimoni, el patrimoni i en aquest cas el patrimoni del Consell de Mallorca, que se rehabilita, se recupera o se, promociona en el suport del Consell, del Consell de, Mallorca. Pel que fa a intervencions damunt del patrimoni religiós, Consell Bisbat en acordat prioritzar actuacions com la conservació curativa dels béns mobles de l'Església de Sant Francesc de Paula, de l'antic convent dels Mínim de Campos. També s'intervendrà en el Sant Crist i el Sagrari de l'Església del Monestir de la Concepció de Sineu. L'Església, com deia, té un patrimoni que ens ve de tota la història, de tots els segles, i és d'una gran responsabilitat tenir-lo. I no tenir-lo només, eh? que sigui de tots i que sigui per oferir a tots. No discutim aquí si propietats o no propietats. Aquí el que és important és que tenim un patrimoni, i és un patrimoni viu, ens agrada dir que no, no analitzem peces mortes, sinó que tant si són edificis com si són objectes, hi ha molts, molta part que diríem que està dins la vida del poble i, i entre tots ho hem de defensar i entre tots ho hem d'ajudar.